El poble de Campos ha reunit els representants locals de MES, PSOE i el PI per demanar-los que estudiïn quins altres llocs dins el poble podrien servir per construir-hi el nou col·legi públic, un solar que s'hauria d'adquirir i, per tant, s'ha d'estudiar la viabilitat urbanística i administrativa. És una nova passa, ja que fa 10 anys que el consistori va darrere de poder posar la primera pedra a l'escola nova en uns terrenys de l'IBADI. Educació tampoc no veu alternativa possible, tot i que el solar té un deute milionari de 20 milions d'euros pendent de resoldre. L'opció del costat de l'institut i del camp de futbol també es desvaneix per problemes de mobilitat. Ja començam a fer passes en diverses alternatives, que crec que no és el moment de concretar, però sí que durant la setmana que ve estudiarem la viabilitat d'ella perquè si se donés el cas no tornessin a conduir a molt de mesos d'estar aturats, però sempre esperant que antes de plantejar-la pues, se mos confirmi que realment els problemes del solar de davant de la residència, del solar de Sibavi, estan solventats. Els pares i mares del Col·legi Públic Joan Banyiclà, pensat per 400 alumnes i que en rep més de 700, no accepten canviar de plans després d'una dècada de protestes. Haurien de ser un poc més seriosos i després de 10 anys d'estar fent esperar a les famílies no haurien de presentar unes propostes reals, pensades i estudiades. No així ara aquí, què vos pareix aquí? Això pareix que s'estan riguent de les famílies. El mes de maig de l'any passat, la Conselleria d'Educació confirmà que el CEIP nou de Campos estaria en funcionament aquest curs que ara acaba i ja disposa de 7 aules modulars en el pati.